Bé, com ja sabeu, jo recitaré una estona i després hi haurà diferents persones que recitaran, no? Entre elles hi haurà una nena petita, la Gina, que em fa molta il·lusió que reciti. També estarà en Gelong, que també em fa molta il·lusió que reciti. Després hi haurà una poeta de Lleida, que encara no ha publicat res, però que és una poeta, la Laia Pulido, i finalment tancarà Montse, hola, doncs ho tancarà tot una rapsoda que ella mateixa, quan acabi, es presentarà i us dirà qui és i tot el que fa, etc. Bé, suposo que seria ja gairebé temps de començar. Bé, res, estic molt contenta d'estar aquí amb tots vosaltres i bé, començaré recitant, doncs, com tot això recital que faig avui, ja sabeu que hi ha una taquilla inversa i aleshores la taquilla inversa és per una fundació de cavalls, o sigui que començaré recitant un poema sobre cavalls, que es diu Cavalls. Diu: cavalls, vostès els veuen, no m'obrin els ulls i mirin-los, n'estan plens els vessants, escoltin el seu renill, aquell silenci verd, aquella penjada, escoltin, tapin-se les orelles i escoltin els ulls pàl·lids de la roca com hi colpeja el núvol més blanc, llepin-la, n'obrin la boca i llepin-la, trèvols de 7 fulles i flors de neu en plena tardor, abocant-se a l'abisme de l'animal infinit. Agafin-la, no només amb les mans, agafin-la, premin-la contra el seu pit com si fos el fill volgut de la seva entranya, donin-li la salabro de l'astre i mullin el seu pols en el rierol que té una capa de gel verd com si fos una botella de vidre. El somriurà. Abans de trencar-se, ell el somriurà, no amb els llàbils, no, amb l'ànima que se li havia refugiat dins dels ossos. Bé, l'altre poema que us llegiré es diu Realitat. Diu: la realitat era molt gran, una quimera extraordinària. Al fons s'hi enfilava l'escala amb l'ull que somiava animals, muntanyes, boscos infinits i un tornassol empeltat d'estrelles. Al replà, primer, una gran finestra donava un enorme pati de cases, una taca de bar fosc on les ànimes et parlaven amb la veu del vent perquè no tenien boca. Les ànimes et parlaven amb la veu del vent perquè no tenien boca. Feien un soroll bonic. El passamà de fusta era del color de la porta que tancava la casa i el color de la porta que tancava la casa era del color del caminar dels folls sota la pluja. Les parets tenien marbre fins a la meitat. Allí descansaven els vells, les semprevives i els ossos. Després estaven pintades de blanc i simulaven ales de colomes anhelants que volessin el primer matí de la vida, el dia del naixement del món, cap a un sol mirífic. Un bonic fanal a cada planta feia de llum a partir dels vespres. S'hi sentia la mandíbula humida de la nit fent petar closques de nous, com si fossin armaris de núvia plens de boira, i els trossets llenyosos que queien els donaven als avis. Recolzada en un pilar hi havia una barra de ferro subjectada per argolles que els cavalls odiaven, però la gossa negra hi dormia a la vora perquè deia que li recordava l'aigua. Així m'hi van portar les mans amables i vaig posar els peus sense saber com moure-m'hi, com penetrar en aquell món incomprensible amb totes les petjades de l'univers, tremolant-me a la sola. Bé, ara us llegiré 2 poemes de... Tot això és de l'últim llibre de l'Ictiosaure. Aquest és un poema que es diu Llegia Wittgenstein. Pepa! Déu meu, és que em fa tanta alegria de veure-us aquí amb aquesta solitud. Diu: llegia Wittgenstein quan em va començar a pegar. Va aixecar la seva mà plena d'ossos i jo vaig demanar que un microbi la hi destrossés, que els fongués com greix al foc, però no va arribar a temps. No sé quina sèrie devien de fer a la tele que sempre estava encesa, odiava la tele, odiava la mà, m'odiava a mi, llegia Wittgenstein, intentava no pronunciar el nom de qui em pegava per tal que desaparegués. Negava el que ocorria, els fets, la representació lògica, però no, l'animal buit, l'animal no té paraules, cap proposició buit, l'animal mata i el dolor és intestí, el dolor és un laberint intern.
El dolor és un laberint intern. Aquesta es diu Marit. Ara Déu s'aixeca del sofà i ha estat assegut mentre em violava. Era de nit, 4 parets, era tenebra. Totes les coses que eren Déu i no eren Déu hi eren en tant que empenyia, Marit empenyia, boca horroritzada retrocedia al túnel de les larves, Marit travessava, foradava, gotes de suor queien sobre el ventre, Marit trepant foradava, ventre arrossegat pels cavalls de la fúria, ventre llençat a l'estampida dels antres, ventre sepulcre de flors per a l'esperma de Marit i el meu bebè. I la polla de Marit fa l'us erectus amb la seva esperna buscant la pell de préssec, la pell de pètal, l'amorosa pell de la seva boca anonada, mai violeta fosca del meu sexe protector, del meu sexe bressol, mai carn violeta del meu sexe invicte, vulva de la meva ferida invicta, matriu estèril per a les mans brutes de l'esperma de Marit, estèril per a les mans i els membres virils, estèril per als depredadors de la genealogia de Marit. Déu ho ha anotat tot al revers d'un fulls molesquina. No fills, no eternitat anònima, no àngels de Sara trucant a la porta a les 3 de la matinada, fent bugir els gossos i despertant els veïns, no inseminacions artificials, no ciència i crèdit bancari per pagar ciència i tubets de plàstic, no ventre subrogat, no miracles. Déu, amb cervesa barata de Marit, s'ha estat mirat Marit que dormia a la vora. Marit mai ronca, hi ha humitat. Flux blanc, nan blanc, ous de la mort blanca, os blanc del meu avi. Déu és mascle, el meu bebè plora. Venen llavors lluna i serralada, me l'amaguen. Gossos vigilen, bebè somriu amb una boca. Veig peucs que va teixir àvia. Hi ha un despreniment enorme de roques i àngels i versos. Tot és raríssim i fosc. Ja no hi ha límits, ja no hi ha límits, ja no hi ha límits. Bé, aquesta és una cosa... Ai, mira, el David, la Maria, hola. Aquesta és una molt petita, que és com una coseta d'amor, que es diu Cançó. I diu: deixa que palpi els teus ossos, amat meu. Deixa que palpi els teus ossos, amat meu. Dins els teus ossos, la blanca medul·la em xiu-xiueja la cançó de l'amor que jo vull aprendre, i cantar-te, amat meu, que jo vull aprendre i cantar-te. I d'aquest llibre, per acabar, tot i que se m'ha mogut el d'això, el punt que tenia, sí, aquesta, Pare deia que. És un poema que té 2 parts, us llegiré la segona, que diu: Pare no ho deia tot, pensava en els seus, en la vella grimpant de genollons la pujada del Sant Crist de Balaguer, complint la promesa, tocant amb l'ànima la terra i amb els ulls al cel. Pare estava viu perquè li havien cobert el ventre amb cebes tendres, calentes, blanques, com la primera matinada del món. El dia abans de la seva mort, Pare va ser reclamat per Déu. Crist esperava per menjar-se'l, duia un tovalló de quadrets al pit. Li va dir que jo, la seva filla, mai podria engendrar cap cor, ni cap fetge, ni cap boca remenuda. Pare va plorar. Em va fer el senyal de la creu 3 vegades amb aigua beneïda. Em va parlar amb llengua no humana. La llengua recordava el soroll del vent entre les fulles. Pare va caçar un petit ocell en una branca que s'anomenava Misteri. Tots els altres ocells de la branca es van arraulir a la seva boca i Pare va semblar una mare en possessió de la plenitud del llenguatge. Pare fou per un moment la poesia. Després s'estimbà amb la sang de la meva entranya com s'estimben els torrents dalt a baix dels segles. Bé, ara us llegiré algunes poesies del Guant de Plàstic Rosa. Començaré amb una que es diu Massacres. Potser vaig molt de pressa, no? Per variar. Doncs Massacres és un poema que a mi m'agrada molt perquè és per la gent com nosaltres, la gent que desapareixerà i no deixarà cap rastre sobre la terra. Massacres. El càtar assassinat per la mà d'Innocenci III.
la mare primerenca que morí amb el fillet a les entranyes dins Nagasaki, l'orfre de 3 anys del camp d'Auschwitz que només deia una paraula, tots dins les massacres i no passar res més. S'estaven allí entre piles de cadàvers, no importaven, ningú en parlar, ningú els distingia, eren un tot, com una muntanya més, com una serralada allí deixats, escapats de la solitud de néixer. Cada naixement una solitud, cada mort també, però ells barrejats sobre el terra, damunt l'herba que se'ls menjava, fins que algun voltor del cel i de sobte volaren, o guineu volaren, corregueren, cap Déu no els va premiar, tu vas ser bo, tu vas ser dolent, només animals que anaven a consolar-los, animals com en vida, animals venien amb boques petites o més grans, també venien núvols amb les boques blanques de núvols. Els núvols plovien, els animals els abraçaven, jugaven a foc amb pedres, venien a ells arbres, que ho digui això també la història. Bé, un altre poema que llegiré que es diu Animals extingits. Bé, potser la humanitat està per aquest camí, ara que hi penso, no? Animals extingits, són ja animals que no hi són. Primer hi ha una imatge que és com si fos un port, el port de partida cap a no se sap on, no? I després hi ha el nom de tots aquests animals. Va quedant, vora el remolcador de cels, tot d'animals extingits i barcasses plenes de noms buits. El seu objectiu és guiar acuradament, transferir, acompanyar la maniobra d'entrada i sortida, la col·lisió amb l'estructura sense terra ferma, sense mar, sense aire, la missió d'atracada al port de les fosques. Aquí té lloc, aquí els veig. Os mexicà, d'oficiners, àguila de Haast, xuc de Nova Zelanda, zebra de Sud-àfrica, antílop blau, tigre de Tasmània, tigre persa, tigre de Bali, ocell dodó, pingüí gegant, gripau daurat, llop japonès, focamonjo del Carib, cabusset de Guatemala, emu negre de l'illa King, cèrvol de Tailàndia, rinoceron vietnamita, au monarca de Guam, lleopard de Zanzíbar, colom viatger, gran papallona blanca de Madeira, boa de l'illa Rodona, ualabi dels deserts d'Austràlia, ocell cacauagle, marmosa gràcil de panxa vermella, gasela de la reina de Sheba, lleó marí japonès, gripau daurat, assassiri salvatge, bisó caucàsic, vaca marina d'Steller, lleó de l'Atlas, lloro guaobi. Per un moment em sembla que cacen, corren, canten, neden, habiten, reposen, maten, gesten, s'enfonsen. Aquí els veig, aquí té lloc. Traspassen el visible i l'invisible, ni viuen ni moren, ja no són ni una cosa ni l'altra. Bé, aquest, és un llibre sobre la mort. Aquest es diu Serveis socials de salut mental. Descriu una situació en la qual, la psiquiatra dels morts visita els morts, perquè estan tots com una cabra, talment els vius, no? I diu així: acompanyada per la vella gossa funerària, arriba la psiquiatra dels morts, du un pentinat molt bonic, crepat, que la fa 2 metres més alta, el du per estar a l'alçada, en realitat ella només fa 5 centímetres. Es dirigeix al nostre mort, que ni vol acceptar que està mort ni deixa de molestar els altres morts. No para de cridar a sa mare que cuini un altre ànec rostit al forn per a la gossa, mentre ell només li prepara un sàndwich ple de colesterol, com ha fet sempre. Insulta els seus exsogres, piropeja totes les dones que passen prop del seu penis, convida els homes a acompanyar-lo a qualsevol bon bordell de la comarca i truca per telèfon per treure un passatge que el dugui a la terra d'en Roque Dalton o de Papasquiaro, si pot ser per Nadal, per no haver d'aguantar la família. Reclama agressivament
alcohol o qualsevol droga. Estàs mort, la psiquiatra li diu. Vine i et foto un clau i veuràs si estic mort, ell li contesta. Li recepta diazepam 500 i liti. És un mort neuròtic, tòxic, esquizofrènic, bipolar, fins i tot psicòtic. Això ja se sabia. La psiquiatra pren nota de les immobilitats i dels no moviments. Després marxa corrents amb la gossa a atendre altres finats. La salut mental no és gens bona entre els morts. N'hi ha molts que no paren de suïcidar-se. Matar la mort, ells en diuen. Bé, un altre així més animadet, encara que sigui de mort, que és Últimes voluptuositats. I ja, després en faré un altre i ja estarà. Diu, aquest és el mort que expressa les seves últimes voluptuositats i diu: vull que m'enterrin despullat, amb el penis erecte marcant la posició 32 graus latitud nord, amb el peu dret sobre una roca de peix lunar i l'estómac obert i cobert d'esperons de gall negre. Vull que m'enterrin despullat. Que els convidats diguin: quin penis més bonic tenia! Com en devien gaudir les dones en ser penetrades per l'anus, les vagines, les boques, o en veure el seu escumejanta, mar blanca, mar escumejanta. Jura'm que m'enterraran despullat i que tu vindràs despullada, que no deixaràs entrar directors de banc o funcionaris d'Hisenda, ni carters portadors de males notícies. Jura'm que quan la meva carn resplendirà, que el meu fetge serà mullat en alcohol, que el meu cervell, quan els cucs faran un sopar fred amb el meu cos, transcriurà totes les poesies que mai he dites, les transcriurà per la teva mà, que seré la mà amb què tu palpeges. Bé, i per acabar, sí, perquè és que hi ha gent que vol recitar. A veure, per exemple, aquest, el vers del no dir res, que és animadet. És un vers que no diu res, com moltes coses, però almenys aquest ho diu, que no diu res. Diu: ben bé no sé, pas poc que dir, i poso punt on hi va pont, perquè no tinc per res a dir, que duc un cap al mig del front i faig el vers per no dormir, que el vers s'assembla a la son. Tinc tanta son que trobo el tinc dur i molt fer i vaig clapant cap al camí del 105, que fou trobat tot badallant, caigué del seny com qui fa cling, i busco el cling amb mà i amb guant, i trobo un clang, un clong i un clung, i en vers, qui no se sap, amb mots del tots ben res, ben funcionals, i vaig de cap, com caic de cul sobre el rimpung, no sé si dormo o menjo rap, un rap de peix, que puta mar, vora una mar, que puta peix, ara ho rimaré tot en fart, que la ressona en llum i es creix, el cap carregar com bar, no sap que el 2 a l'1 és greix, no sap que el 2 a l'1 és greix, ben bé no sé pas què he dit, i si ho sabés, passo, diria. Bé, i, no sé, per acabar... No sé. Mira, us en llegiré un de patriòtic. Ara que no és època. Bé, es diu Estocata catalana. I té unes cites, no?, que diu: Estocata catalana i lanzata catalana a Nàpols signifiquen cop mortal. O sigui, si a Nàpols et diuen estocata catalana, dona't per mort. Segons Tirso de Molina, la venjança nasqué a Catalunya. Pot ser. Pot ser que portem 300 i pico anys intentant venjar-nos? Pot ser. Bé, i això és un poema patriòtic amorós que diu: el meu orgull ferit, el meu orgull almogàver, esbudellant els cavalls de desig, clavant coltells de foc al mig del ventre, sentits desbocats, paraules al galop, cabaraules caient al camp de batalla, el pas rebenta el coll, l'ull travessa la llança, no en quedarà ni un, estocata catalana! El meu orgull català, el foc que em consum, la ràbia, fill i filla primitius de primitiva serralada, espellifats, ennegrits, l'honor es porta a l'ànima i la fona preparada mà endins de la butxaca, cop de roc i escaramussa i presoners a navalla, sac i fum sense perdó, que el perdó es queda a casa, traurem els records als ulls, estocata catalana! Almogàvers del meu pit, ràbia de la meva raça, qui és així que us ha enfurit,
que heu deixat la pau a casa. Pels camins mateu la nit i pel dia mateu l'alba. Sense dignitat moriu, que la mort no té pas marca. No en quedarà ni un. Estocata catalana! Bueno, a veure, ara convidaré, primer de tot, a veure si trobo el Francesc Gelong perquè reciti que el perdó es queda a casa. No en quedarà ni un, estocata catalana. Bé, mentre el Francesc Gelong no pot, però no pot connectar-se. A veure, bueno, doncs vaig intentar-ho amb algú altre. Bueno, doncs, hòstia, hi ha una nena que es diu Gina Talamonte Casanovas, i que ha de recitar una poesia que serà, però per mi és una de les coses que més espero. Mira-la, la Gina. Hola, guapa. Hola. Bueno, ella mos dirà canoa. Ja pots llegir, Gina. Vale. Canoa. Els ossos dels bebès són com tiges. Si els bat el vent, es claven a les arrels rodones i sedoses de les seves mares. El meu no va tenir prou arrels, ni prou pètals a la boca. I el va esfollar el vent, i se'l va endur el sol en una canoa negra. Carrer Espronceda, Barcelona. Molt bé, molt bé. Bueno, molts petonets. A veure. Ara sí, ara em sembla que sí que serà el Francesc. El Francesc Gelong, que no sé encara ben bé què llegirà perquè ho havia de triar ell. Hola! Quants dies de veure't la cara! Hola. Va, doncs, d'un llibre que és una mica no nou, ja té uns anys, un poema que es diu Les Puces, que em sembla que, no sé, em ressona bastant el moment que estem passant, no, ara, una mica, que tot és bastant una mica invisible, una mena de sensació així, no sé com dir-ho, no? Que no sabem on s'amaga doncs, el virus i del que hem de patir, del que hem de morir. Em puc aixecar, no, millor? Sí, vinga, va, farem això. Bueno, ell és en Francesc Gelong, que és poeta, i a més de poeta també fa uns dissenys de fàbula i és una persona molt culta, amb pins de savi. Vinga. A dins de la funda dels coixins treballen les puces. Puces màgiques, potser ni tan sols puces, potser ni tan sols màgiques. Inexistents. L'inexistent treballa sota les ales del mosquit, treballa en l'invisible espai d'eix de roda vital, treballa a la funda dels coixins, on jo dormo al res, cada nit, diferent, cada nit, cada pit s'eleva com la manxa d'un gran matalàs de goma, unfla el somni del cos que s'escapa cap a les regions deshabitades del cor solitari. Núvols de pensaments esfilagarçant-se sota les dents del gos juganer de les hores dormides mentre l'invisible, amb l'aparell xuclador picador, em treballa la sang. La puça negra, nocturna, les mans, deixades fora el cotó blau, la carn que no pot penetrar el somni, pobre vehicle que es queda per 2 segons de cua i sent les fiblades de l'inexistent. Les butllofes que s'unflen reals, s'eleven, mentre el gos buix la nit, el gran llom eriçat de negre, ofert com una terra oferta al núvol trencat per l'invisible. Potser ni tan sols puça, inexistent, potser ni tan sols. Molt bé, Francesc. Bueno,
Vaig a connectar amb un altre. Molts petons als dos, Laia, Francesc. Que guapos. Vale, ara a veure, els que hàgiu de recitar, sisplau, si em podeu demanar, perquè no sé pas si us trobaré, a veure si us trobo. A veure... Ah, mira! Gus vol recitar un poema, també m'ha dit. No sé si està ara connectant-se. Sí. Triga molt a connectar-se. Aquesta connexió és una mica difícil. No. Gus, no se't veu. La connexió falla. No se sent bé. No. Bueno, a veure, vaig a buscar una altra, perquè no, a veure si trobo els que... És que, clar, trobar aquí la gent, els que volen llegir, és una mica difícil. A veure... La Laia, és que si m'ho demanéssiu, seria més fàcil. Però... Ah, mira aquí, la Laia. L'he trobada. Hola! Què tal? Molt bé. A veure, espera, que vaig a ficar-me això. Vinga, a veure. Hola! Es pot? Hòstia, és que tinc un set fatal, eh? Sí, ja pot. Què tal? Bé. Molt bé, amb molta energia et veig. Bueno, clar, que pot Sí. Doncs, com esteu? Mira, vaig a recitar uns poemes que m'han agradat molt de la Dolors Miquel i diuen així. Un és de fa un temps enllà, que l'havies escrit al principi quan començaves a fer poesia i m'ha captivat molt, i es diu Ciutat. I diu així: te n'he parlat tantes vegades de la meva ciutat, la ciutat dels meus 18 anys, els carrers, les cases, el castell al cim, el riu, les séquies, l'alegria dels bars, l'alegria del vi, els besos ebris, fugissers com l'escuma, l'atzur del cel sota els àlbers del riu. Te n'he parlat tantes vegades, però alguna cosa més enllà de persones i objectes em fuig. Alguna cosa molt meva, un ben íntim, que hi és cobrint-ho tot, com aleshores la boira. Sí, és Lleida. Bueno, pues... Fes l'altre? Sí, en tinc un altre que és cloenda. Al silenci li he de dir que obri bé la seva boca i que parli sense fi. Al silenci li he de dir. A veure si trobo... És que me dóna la sensació que tota la gent que volia llegir no podrà llegir, perquè, a veure si hi ha algú que... Ah, mira, espera't, aquí. Ai, no, que aquella és la... Bueno, és que està ja la cosa a punt d'acabar-se, vull dir, fem l'Alba Mascarella, que és una rapsoda, i bé, i ella us explicarà més quan acabi tot, i bueno, perquè és que no tenim temps de fer més gent ja, perquè és que ja són gairebé les 6, i darrere d'això entra el Pere Rovira i la seva filla meravellosa, la Emília, no?, que també faran un recital i que us animo que l'escolteu. Digues. Hola, Dolors. Doncs jo faré Mare Nostra, també soc rapsoda, narradora, i tinc un espectacle on faig poesia d'autores i faig aquest poema teu, Dolors, així que salutacions a tothom i endavant. Mare meva, que no ni sé on ets, de qui només en tinc el nom. Mare nostra que esteu en el zel, sigui santificat el vostre cony, l'epidural, la llevadora. Vingui a nosaltres el vostre crit, el vostre amor, la vostra força. Facis la vostra voluntat al nostre úter sobre la terra. El nostre dia, de cada dia doneu-nos avui. I no permeteu que els fills de puta avortin l'amor i facin la guerra. Ens deslliureu-nos d'ells, pels segles. Vagina, anem. Anem, molt bé. Bé, m'agradaria que poguéssiu recitar més, perquè sé que hi havia més gent que volia recitar, però és que comença ja el proper recital i evidentment no vull prendre el lloc a la gent.
Només dir-vos que recordeu de posar alguna cosa a la Fundació Miranda, si entreu trobareu el compte corrent a la pàgina, ni que siguin 5 euros, 10 euros, perquè els anirà molt bé. Bueno, molts petons a tots, estic molt contenta de que estiguem tots vius i la propera vegada ho farem més llarg i cabrem tots. Me sap molt de greu els que no heu pogut recitar. Ens tornarem a veure. Un petó. Fins una altra.